Bon dia, bona hora, i sí, Sant Tornem-hi, què vull dir amb Sant Tornem-hi? Que torno a fer contingut en català, però aquest cop, bé, o sigui, l'aturada va ser una miqueta per temes d'intensitat a la vida, però sobretot de repensar una miqueta com volia orientar el que vull fer en aquí, què vull compartir, i alhora també com ho faig més compatible amb totes les meves dedicacions a la vida, diguéssim, a nivell temporal i de més, no? Llavors, veient una mica el que crec que pot aportar, que a mi també em costa un esforç però és sostenible, i de més, he arribat a una conclusió, que és que aquest canal passarà a ser, tot i que seguiré publicant vídeos com els que havia publicat fins ara, passaré a fer bastants vídeos en format podcast. O sigui, podríem dir que el canal segueix sent doncs, aquest canal, però que hi haurà bastants episodis que seran un podcast, val? Que el títol del qual serà Un dimarts qualsevol, i en un primer episodi explicant el perquè d'aquest nom, doncs ja ho explicaré. Però sí, més que res, era un ei, hola, què tal? Ben tornats, o ben tornat jo al meu propi canal, i res, que espereu més contingut una altra vegada, i espero que us pugui aportar molt, que sigui molt sostenible, i res, ja tenim un parell d'episodis gravats del podcast, així que els anirem publicant en breus i espero que us agradin. Ens veiem al següent episodi, que ja serà el podcast número, diguéssim, 0, una mica d'introducció, i res, ens anem veient per aquí. Moltes gràcies i fins aviat. Adéu-siau.